Quan jo tenia 10-12 anys i anava a l'escola, diu, tu te'n recordes que en el pati, a l'hora que teníem de pati, ja em pentinaves? I em va fer molta gràcia, perquè realment és un ofici que sí. El vaig començar amb 14 anys, amb 18 ja vaig posar la perruqueria, o sigui, vaig estar 4 anys treballant en una perruqueria a Granollers, després vaig estar a Barcelona, i bueno, als 18 anys, en aquí mateix, en aquest mateix lloc, amb un dimecres sant, el 14 de març, doncs vaig obrir per primera vegada el meu establiment. I fins ara, que no em vull jubilar, que no, que tinc moltes ganes de treballar i tirar endavant. Jo sempre dic que a darrere d'aquests sillons tinc la carrera de psicologia sense haver passat per la universitat, perquè la vida t'ensenya, vull dir, aquí ha passat gent jove, gent gran, nois, senyors, noies amb problemes amb els pares, pares amb problemes amb els fills, ha passat molta gent, són molts anys. Llavors, jo poder també sóc una persona oberta i la gent, doncs, no sé, em té confiança. I quan vaig a cursets i veuen que porto tants anys de perruqueria, la gent jove que està amb mi, ostres, i tants anys treballant, i no tens ganes de retirar-te, i tants anys aguantant a la gent. Jo dic, és que a mi m'encanta, sóc una persona doncs, que m'agrada molt el contacte amb la gent, penso que tenim una feina fantàstica, la peluqueria doncs, és un art, vull dir, per mi és un art. Quan talles el cabell i vas buscant aquells volums i aquelles formes, i hi disfrutes, vull dir, a mi m'encanta. I jo els dic, pues sí, molts anys, i els que em queden, perquè no tinc ganes de jubilar-me. I una de les anècdotes d'aquest dia va ser que a la tarda em toca el mòbil, soc Lluís Llongueras. Ah, vale, jo soc la Mercè Jovany de Cardedeu. Què havia de pensar jo que Lluís Llongueras em truqués? I bueno, em vaig pensar que era una broma d'algun d'aquests joves que venen i va, mira, ara la Mercè, i farem una broma. Ell anava parlant i jo dic, és que no m'imagino que el senyor Lluís Llongueras truqui a la Mercè Jovany, una peluquera de poble. Per tant, perdoni que dubti que sigui Lluís Llongueras. I bueno, al final, bueno, sí, que era Lluís Llongueras i vam estar parlant un rato i la Mercè, bé, encantador, encantador. M'agradaria molt donar les gràcies a tota la gent que durant aquests anys ha posat la confiança en mi i penso doncs, que són ells els que fan que jo pugui celebrar aquests 45 anys. O sigui que gràcies a tothom per posar confiança a la perruqueria Mercè.